passat molt bé, està molt bé. La veritat, són 3 dies. És això, que no és ni curta ni molt llarga. I la veritat que està bé, les etapes n'hi ha una molt dura, les altres dues espero que no siguin tan dures. El meu objectiu és acabar, principalment, acabar. A veure, mira, si puc fer algun podi, millor, però és acabar i entrenar-me perquè em falten quilòmetres. Va bien, reservando. Etapa molt divertida, molt variada, molt de corriol i pista també rodadora. Ha sigut dura perquè són més de 55 quilòmetres, al final han sortit. I bueno, crec que a part de la primera classificada que ens ha tret un munt de temps, doncs les altres anem bastant igualades. Com podeu veure, jo sóc de l'equip Olímpia i aquí tenim una mica organitzada una paradeta amb una mica de recanvis per si a cas necessiten canviar pneumàtics, botelles, que creiem que encara no. Hem d'actuar molt ràpid per si a cas hi ha alguna incidència i després per si a la bicicleta els hi passa alguna cosa. Tots els equips fem molts esforços per poder solucionar tots els problemes que puguin sortir, per petits que siguin. Portem rodes recanvi, oli, galetes, gels i sals per beure. No tornen i vas fregar tota l'estona. Havia de parar, cada cop que feia una baixada, havia de parar, treure la roda i obrir les pastilles. I no es planten així. Pues bé, home, una mica dur. No estàs acostumat a fer una cosa de etapas y hostia, y ahí va a ser durísima. La convivencia muy bien, porque además hemos juntado un montón de gente que nos conocíamos
Lo que pasa es que eso, la de ayer fue la volca de estrés, fue demasiado dura. Y hoy volver a salir se va a hacer muy duro. Todo es para mí lo más grande que he hecho, macho. Es impresionante. He disfrutado mucho, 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 mucho y sobre todo en el recorrido. Una excel·lent feina d'organització, recorregut i diguem gestió de, per part de l'equip organitzador, que s'ha fet molt bé. Aquesta Setmana Santa hem fet complet. Jo crec que ha sigut a la cursa. Luego por su organización, estamos muy, muy bien puestos en cuanto a hoteles, en cuanto a lugares para comer, en cuanto hemos encontrado los avituallamientos bien, ya teníamos experiencia de la de Igualada, creo que fue la vez anterior, entonces bueno, pues en cuanto vimos, veníamos convencidos. Agrada y a los corredores les agrada. El que pasa es que es una carrera diferente, l'entreno es una otra manera de entreno, també és tècnic, vull dir, no és només pista, com segons quines proves que es fan d'aquest tipus, i bueno, la gent molt contenta. La gent, en principi, els corredors contentíssims, nosaltres també, i bueno, i que duri. Molt ben organitzada, sobretot molt ben marcada, que amb trajectes tan llargs normalment el tema aquest sol fallar, molts de controls, molts avituallaments, molt ben organitzada. D'entrada, un 10. Més guapa, més guapa que les altres, però dureta. Més divertideta, també. Guapo. Molt guapo. Jo venia a meter quilòmetres i al final... Bueno, pues he hecho más de lo que tenía que hacer. Era complicat i estic molt contenta perquè poder acabar segona dos és... Bueno, tot i que ho hem lluitat bastant, però al final ho hem aconseguit i molt bé, molt contenta de l'experiència i per repetir. Well, I wanted to be on the podium, but after the first day, then I wanted more. So, no, I succeeded everything.